D'aquí pocs dies som Nadal i el que ens mola més és baixar aquella capsa plena de pols dalt de l'armari, anar a repartir les figuretes que anem acumulant cada any i... Tachan! Ja tenim el pessebre. Mola, no? No. No podem dir ni tal com marca la tradició ni el que ens mola més és fer el pessebre. Tenim que trobar un punt mig. Ja ho tinc, a veure què us sembla això. La dona que renta, la vella que fila i el brau caçador que sempre vigila. Estem dins del pessebre. Fixeu-vos, estem envoltats de totes les figures i estan vives. Ja ho tinc, el treball podria començar així, amb tot el paisatge del pessebre al fons, les figures que es mouen. Grava. Quan ve el Nadal, fem el pessebre amb rius, muntanyes de colors, el caganer, l'estrella, l'àngel... Per primera vegada en la història del periodisme tenim un dels personatges més estimats catalans, en directe el Tió. Com que un dels personatges més estimats pels nens catalans? Sí, quan arriben aquestes festes tots els nens esperen la teva arribada. Ah, sí? I com és que es passen tot el dia de Nadal apallissant-me? No!
Enfeinada? Sí, he d'estar al cas de la vida social. Ja, però amb l'arribada del nen estem molt més enfeinats. He estat buscant tota l'estona i no diu res de nosaltres. Maria, sisplau, deixa la revista i fes alguna cosa. Un naixement tan important i res. Maria, sisplau! Prou! Som la família més important de la història i estem donant una imatge pèssima. Virus sota el llit, dos penes destrossat, veig un petit dimoni amb les sabes del cap. Dimoni pelut, a l'infern no t'ha volgut, has passat per un forat i les banyes ja has deixat. Dimoni pelut, a l'infern no t'ha volgut, has passat per un forat i les banyes ja has deixat. Ei, dimoni, si et portes bé, Aquests oficis ja gairebé no existeixen, tot i que les dones del segle XXI segueixen treballant molt. En això no hem avançat. I com s'ho fan per fer aquestes feines? Doncs miri, l'aigua surt de les aixetes. El fil ja no s'ha d'afilar, es compra a la merceria.